Doncs ha sigut un documental molt impactant. Vull dir, poder veure les realitats de totes les persones que han patit infiltracions i conèixer de primera mà com s'han sentit i com han viscut el procés, doncs ha sigut impactant. I a més, vinguent d'haver conegut un cas de prop, com era el cas de la Maria. La forma de narrar-ho, la forma de visibilitzar-ho ha sigut supercompleta, donant vivències reals i explicant tots aquests aspectes. La veritat és que ha sigut molt fort. Crec que el que més m'ha sorprès del reportatge és la sensació de que no només eren policies, sinó que tenien un poc d'una certa sociopatia, no? Perquè mantenir aquesta relació de tant de temps, d'enganyar tant a una persona constantment. Jo crec que tothom dirà el mateix, perquè també és com un moment un poc cinematogràfic de la conversa entre Òscar i la infiltrada, que era una situació així, un engany així, de saber que has estat espiat per la policia, no? Me reconforta molt la vivència de les persones que realment han estat víctimes de tota aquesta situació, com han pogut girar la truita i poder fer trontollar una mica tot aquest espionatge que des de l'Estat s'ha intentat integrar dins els moviments socials, no? Doncs he vingut aquí a veure en comunitat perquè crec que està molt bé el fet de poder-ho veure conjuntament i ara comentar-ho una mica amb tothom doncs també ajuda que entre tots ens compartim impressions. Veure-ho en casa soles pensava que podia ser molt més fort i de fet m'alegre moltíssim d'haver vingut perquè encara estic en el cos un poc tremolant i en casa no sé com haguera pogut ser. Doncs jo espero ara que es prenguin mesures, que això no podria ser així, que potser prenguem una mica d'exemple del Regne Unit. I tant de bo serveixi per canviar el model i el que segur que servirà serà per generar consciència de que això passa i que estem exposades a aquesta situació.